us portem una classe de ioga en cadira per aquells dies en què no puc moure com altres dies, per aquells moments en què tenim lesions o hem de moure'ns més des de la calma, sense forçar, sempre escoltant-nos. Així que som-hi. Una cadira, la que tinguis per casa, això sí, que sigui estable, que no se'ns bellugui. Ens asseiem, recolzem l'esquena, tancarem els ulls un moment. Comences a posar l'atenció al cos, sentir el pes recolzat a la cadira. Observa què t'explica el cos, en què està aguda. Si hi ha alguna part que destaca, una sensació concreta. Has observat el cos, centra't també en les sensacions emocionals, mentals. Com arribes avui a la classe d'avui? Pensaments repetitius, si hi ha alguna emoció que destaca. Mira de no classificar-les com a positives o negatives, simplement observa per on navego avui. Des d'aquest moment d'observació, porta les mans al pit, fes una respiració conscient, ompli bé la caixa toràcica, buida't bé. En la pròxima inhalació, obre braços, estira't, agafa l'espai que el cos es mereix. I a l'exhalar tanques, creuant, portant les mans cap a les espatlles, sense forçar, una abraçada a tu mateixa. I aquí poses l'intenció avui d'estar igual de present, el cos estic ara. Igual de present el cor, igual de present el cap. Conscient que no hi ha res positiu ni negatiu, que avui simplement estic atenta. Em sento, escolto, m'adapto i vaig fluint. Des d'aquesta intenció d'estar amb mi, per mi, inhalo, obro, mirada cap al sostre i a l'exhalar baixa les mans
mans cap als genolls, barbet al pit, arrodoneixo. I anem amb gat vaca, inhalo, arquejo, columna. Exhalo, arrodoneixo. Al teu ritme. Només observant com tota la columna es va obrint, es mobilitzant. Inhala, torna al centre, columna neutra. Vaig amb la mà esquerra cap al genoll dret. Inhalo, braç dret per darrere, cap amunt. Exhalo, baixo per davant. I continuo al meu propi ritme. Puc aportar la mirada amb la mà. I amb l'exhalació baixo per davant, creu cap a l'altre genoll, vaig amb el braç esquerre, aquesta vegada inhalant per darrere, amunt, exhalo per davant. Amb l'exhalació baixo per davant creuant i tots dos braços. Pujo inhalant, obro el que pugui. Bé, alterno el braç que creua per sobre i exhalo, obro. Una més. Fantàstic. Me'n vaig amb les mans a sota del seient i avançaré una miqueta. No estic asseguda tant endarrere perquè no em molesti el espatller. Començaré amb la cama esquerra estirada endavant, giro turmell. Poso atenció a les sensacions que van sortint amb cada moviment. Què més m'explica el cos? Canvi de sentit. Els dits també, intento separar-los. Si porto mitjons, aquest és un bon moment per treure'ls i anar buscant el contacte del peu amb la marfa. Bé, torno el peu a terra, amb aquesta mateixa cama. Inhalo, obro arran de terra, exhalo, tanco. Obre, planta la punteta, entro i surto. Torno al centre, vaig amb l'altre costat, estiro bé la cama, giro turmell. Canvi de sentit.
esperar-los una miqueta. Articular bé. Super! Vaig amb el peu a terra i obro arran de terra. Tanco arran de terra. Obro, deixo la punteta del peu, entro amb el genoll, obro el genoll. Bé, torna al centre. Anem a incorporar-nos. Un cop hem mobilitzat lleugerament el cos. Portem la cadira davant nostre, amb el seient mirant cap a nosaltres, el respatller més enllà. Retopeu la distància de caderes, 2-3 passets per darrere de la cadira. Inhalo braços pels costats amb un m'estiro. I a l'exhalar, baixo cap al seient. Vaig a fer alguna cosa similar a una flexió. Inhalo, baixo el front cap a la cadira i a l'exhalar empenyo amb les mans la cadira lluny de mi. Inhalo, arquejo. Exhalo, arrodoneixo. Inhalo, torno amunt. Exhalo, baixo la segona. Flexiono. Activo força de braços per allunyar. Arquejo. Arrodoneixo. Torno inhalant amunt. Exhalo, baixo. Som-hi. Un chaturanga adaptat a la cadira. Una cobra adaptada a la cadira. Un gos. I torno a Tadasana, a la postura de la muntanya. Baixo. Chaturanga. Cobra. Gos. Torno amunt. I baixo mans al pit. Fantàstic! Segur que ja van pujant una miqueta de temperatura. Fes algunes salutacions al sol més. Aquesta és una variació de moltes. I anirem veient-les totes. Si necessites continuar escalfant, continua amb les salutacions al sol, 2, 3, 4, 5 més, les que tu vulguis. Si no, anem a buscar unes postures aquí a terra. Flexiono endavant. Mans a la cadira, vaig amb la cama dreta, inhalant endarrere. Exhalo genoll cap al pit. Inhalo. 2. Una més. Envio cama endarrere. Envio braç contrari, braç esquerre endavant. Pots recolzar-te una mica al respatller si avui l'equilibri no està al seu top. Si no, braç extès endavant i treball. Baixo la mà, baixo el peu, em vaig a l'altre costat, inhalo enrere, exhalo al pit. Vale, ben amunt, que no em quedi la cama penjant. Vale, envio cama endarrere, envio braç contrari endavant. Recordo les variacions que tinc de l'altre costat i aguanto.
el braç esquerre i inhalo pel costat, genolls una mica flexionats, obro torsió, exhalo, baixo, enfilo l'agulla. Emporto la mirada amb la mà fins on t'arribi, sense forçar. 2. Una més. Inhala amunt. Exhales, baixes a la cadira, anem amb el braç dret. Obro, inhalant. Enfilo, exhalant. Vigilo que el moviment és des del tronc, des de la columna. Si sento que les cames se me'n van molt una per davant de l'altra, ja estic canviant la forma de moure. Inhalo amunt, exhalo, baixo. Flexiono genolls, deixo anar la cadira, em col·loco catasant a la postura de la cadira. Des d'aquí inhalo, braços amunt, obro, exhalo, baixo de nou cap a la cadira. Flexiono genolls, deixo anar, pujo inhalant, obro lleugerament el pit, exhalo, torno. Flexiono, inhalo, pujo, exhalo, baixo. Flexiono, inhalo, exhalo. Flexiono, inhalo, exhalo. Des d'aquí, peu esquerre davant, peu dreta darrere. Cames ben estirades, crestes ilíaques, els ossos dels malucs mirant endavant i flexiono com si volgués anar a col·locar el front al seient. Tornes tronc, poses el pes sobre el peu esquerre, el peu delanter. M'agafo del respatller i entro al primer equilibri, un guerrer 3. Anem a prioritzar, en aquesta postura, alinear el cap amb el peu, buscar aquesta línia diagonal. Quan m'hi sento còmode vaig provant treure un braç, treure l'altre, inclús intensificar si necessito més força. Aguanta, 2. Torna mans, si les estret, i ens n'anem amb el peu dret cap al seient. Planto, m'ajudo si necessito. Des d'aquí, palmell amb palmell, colze amb colze, inhalo, obro, exhalo, tanco. Des d'aquí inhalo amunt, exhalo, recull. Inhala, mira de mantenir palmell i colze junts, tot el que puguis. Una variació dels braços de l'àguila. Si és que això t'és fàcil, pots provar els braços de l'àguila reals, posant el colze dret dins de l'esquerra i vas dors amb dors o palmell amb palmell. I continues sense pressa, treballant aquesta postura una mica inestable, força els peus, força les cames.
Torna al centre dels braços, tornes cap a la cadira i envies cama dreta a darrere. Vale, ves deixant anar, troba l'estabilitat, garre 1, inhalo braços amunt, exhalo pels costats. Inhala, exhala. Si vols més intensitat, separa més la distància entre els peus. Bé. 4. I des d'aquí inhalo, obro. Exhalo, torno a l'abraçada. Em quedo aquí 3, recordant la intenció que he posat a l'inici. Està present, està per mi. Inhalo, obro braços, estiro cama i giro la cadera dreta cap al costat llarg de la marxa. Vaig inclinant-me cap a la cadira, recolzo aquí el triangle, trikonasa. Si veig que la cadira, en lloc de donar-me suport, m'està frenant, jo podria anar més avall, sempre mantinguent l'alineació. Puc recolzar-me a la cama i continuo baixant. Comença avui per la mirada recta endavant. Si sents que vols portar una mica més d'inestabilitat a la postura, vine amunt, veuràs que canvia. Inhalo, torno mirada endavant. Flexiono genoll, exhalo, recullo l'udi endavant del melic. M'incorporo a mig camí. Recolzo la mà esquerra, el seient o el respatller. Com més amunt recolzis, més suau serà la postura, més estabilitat tindré. Jo vaig per un entremig avui, el seient, i vaig posant el pes a davant. Tens aquí Ardha Chandrasana, mitja lluna. No deixis que la cama pengi. Treballem bé musculatura activa. Si el braç se'm cansa, a vegades pot passar, recolzo la mà. 2, la mirada en un punt fixe. Si us passa com a mi, que heu anat canviant la mirada ara, és més fàcil perdre l'equilibri. Necessitem posar tota la nostra atenció en un punt, tota la nostra concentració en aquesta postura. Des d'aquí, inhala, braç dret amunt i exhalo, vaig a trobar-me per davant, mà o colze cap al genoll. Inhalo, estiro, continuo mirant un punt fixe i exhalo, em recullo. Jo ho estic fent amb el colze, però prova amb la mà si el colze és massa. Prova a incorporar-te una miqueta si és massa. Prova a deixar el dit gros a terra. Hi ha moltes variacions. Escolta't i veuràs que moltes vegades el cos et guia cap a on t'anar. 3. 2. Inhalo i a l'exhalar baixo cap a la cadira. Mans al seient, faig uns passets enrere, peus a distància de caderes, cames estirades, coxis allargant. És això que vull aconseguir ara. Si sento que per estirar les cames la columna se m'arrodoneix, flexiono genolls i allargo. És aquest petit moviment com si volgués posar cul en popa. Som-hi, 3, respiro. Flexiono genolls, arrodoneixo columna, deixo anar la cadira, puc penjar aquí, o si necessito suport, recolza mans a les cuixes. I et vas incorporar pensant en aquesta columna tan important
posant vèrtebra a vèrtebra, com si fos una torre. Peça a peça, espatlles lliures, mirant endavant. Fantàstic, anem a buscar l'altre costat. Peu dret a davant, peu esquerre a darrere. Trobo estabilitat, malucs alineats. M'inclino i vaig baixant, com si volgués recolzar el front. Respiro. Recordo que un costat i l'altre moltes vegades treballen diferent. Si veig que no puc arribar tant, no em frustro, m'escolto, és molt important. Ara, torna. Anem posant el pes sobre el peu dret, mans una miqueta més amunt. Vaig entrant a l'equilibri. Busco línia recta de cap a peu. Vigilo, a més, ja he canviat perquè ens veiem amb aquest costat, vigilo, a més, que la cadera no s'amogui. Ja treballarem amb la cadera oberta. Anem a intentar enfocar-la encara en la mateixa direcció. 2. Si he tret mans, torno al respatller, recullo, peu esquerre sobre de la cadira, em centro i m'incorporo deixant anar el respatller. Anem amb els braços als costats, forma de forquilla, inhalo, obro, exhalo, tanco, palmell amb palmell, colze amb colze. Inhalo, exhalo. Tot això sempre ho pots fer amb una mà, amb suport a la cadira. Simplement t'hauràs de col·locar una miqueta més diagonal i treballes només amb un costat. Adaptar-nos. Em quedo davant, inhalo, braços amunt. Exhalo, recullo cap a mi. Recorda, mans i colzes tot junt cap a poc. Si vull provar, els braços d'àguila. Recordo colze a esquerra dins del dret i arrelem mà amb mà. Torno al centre, desfaig braços i a poc trec peu esquerre i me'n vaig a darrere a buscar guerrer 1. Alineo, més separació, més intensitat, menys separació, menys intensitat. Inhalo, creixo amunt, exhalo, baixo, colzes cap a les costelles. Des d'aquí, inhala, obre i exhales, abraces. Soc aquí per mi. Aquesta classe és per al meu cos, per al meu cap, per al meu cor. Torno. Estiro cama i giro costat esquerre cap al costat llarg de la màrfega. Anem inclinant-nos, em recolzo a la cadira. Si necessito més, faig una miqueta més avall. Recorda la mirada. Avui l'hem deixat mirant endavant. I en el cas que es senti que vull una miqueta més me'n vaig amunt, sempre vigilant de no deixar el cap penjant. El cap és un allargament de la columna, si no diem el contrari.
Exhala, recull melic i m'incorporo. Vaig a buscar Ardha Chandrasana, mitja lluna, m'inclino endavant, recolzo, si vull, més a la cadira, si vull una miqueta més controlat, el raspallet. Vaig amunt i recordo que la cama no penja, no està deixada d'estar activa, alineant amb el cap. I aguantes, sort el peu, forta la mirada, 2, som-hi, inhalo braç per sobre del cap, exhalo, em trobo per davant, mà a genoll, inhala, estira, exhala, 2, vale, si vull una mica més, provo amb el colze, vinga, 3, recorda que tens l'opció d'aprofunditzar aquí també. Última. Estira i baixes cap a la cadira. Envio les cames endarrere. Peus una miqueta més separats que cadera. Estiro bé cames, allargo coxis. Me'n vaig amb la mà dreta cap al peu esquerre. És la direcció amb la que vaig, no vol dir que hagi d'arribar. Torna, mà a la cadira. Vaig amb l'esquerra, baixo cap al genoll, profunditzo fins on arribi. Torno, flexiono els genolls, deixo anar la cadira i articulo com he fet fa un moment, posant atenció que necessita el meu cos. Fantàstic! Molt bé, anem a posar la cadira preparada per asseure'ns. El que faré és que em col·locaré ben a prop, amb les cames una miqueta obertes, preparant la postura de la deessa, els dits en diagonal cap a fora. Inhalo braços pels costats amunt. I a l'exhalar baixo pels costats, em quedo a mig camí, deessa. Colzes a 90 graus. Genolls també poden anar a 90 graus, quasi a tocar la cadira, com més baixo més intens. Una postura de poder femení, la deessa, forta. Connecto amb això. Si és massa, acaba d'arribar, quedes aquí marcant la postura, la teva intensitat. 2. Inhalo, vaig amunt. Exhalo, baixo portant les mans cap als genolls, tot el camí fins a seure. Per això estava tan a prop de la cadira. Vigilo. Quan estic asseguda, inhalo braç dret amunt. Exhalo lateral, canvio la mà per l'avantbraç, em recolzo i 3. Un estirament ben gustós a tot el lateral. 2. Inhalo, torno. I exhalo, m'incorporo a mig camí, col·loco deessa. Inhalo. Exhalo, baixo cada mà al seu genoll lentament, vaig asseient-me. Inhalo, braç esquerre. Exhalo, canvio per l'avantbraç. 3. Inhalo, torno. Exhalo, torno a la deessa. Aprieto fort les cames, els peus contra el terra. Inhalo, amunt. Exhalo, baixo. Lentament.
conjuntament. Bé, la mà dreta cap a la cuixa esquerra, la mà esquerra per darrere de l'esquena, com si anés a buscar la cuixa contrària. Allà on t'arribi està bé. Vigilo que en portar-me el cos en aquesta direcció per una torsió, la cama no s'empengui. Continua aquí forta. Si no puc obrir tant, ajusto una miqueta la meva obertura i aplico la torsió. Torno al centre i vaig cap a l'altre costat. La mà, l'altra per darrere. Torsió, vigilo les cames fortes. Cap al centre i vaig d'esa, col·loco braços, activo una última vegada, amunt, baixo, cada mà al seu genoll, fantàstic, tanco un peu esquerre al centre i creu la cama dreta per sota. Anem a buscar el color. Si sents que aquí et costa una mica o que et queda el genoll molt aixecat i corba la postura, prova a estirar la cama, busques aquest creuament una miqueta més avall. Per al contrari, si vols una miqueta més d'intensitat, anem a recolzar-hi el pes lleugerament o inclús puc deixar-me penjar una mica. Bé, torna. Acabo de creuar. Agafo amb la mà contrària i obro. Deixo mà dreta aquí i me'n vaig amb el braç esquerre a buscar el costat contrari de cara. M'emporto suau. Deixo anar i vaig inhalant braços amunt. Exhalo, baixo i vaig apropant panxa i pit a les cuixes. Queda't aquí un moment, una variació del nen. Si les cames creuades no et van bé, descreuar-les, deixa-les els genolls de costat, està bé. Inhala, torna amunt. Exhala, deixa anar, baixes espatlles, descreues, anem amb l'altre costat, cama esquerra, busca el color. La meva variació, sigui posant una mica o molt de pes, sigui estirant la cama. Al centre. Molt bé, acabo de creuar cames. Agafo amb la mà contrària i inhalo, obro. I tanco. Mà esquerra aquí, braç dret va buscar el costat contrari de cara. Me n'emporto.
poc a poc, baixo, deixo anar una mica els braços, i tornes inhalant braços amunt. Exhalo, relaxo els costats, alliberant espatlles, descreu cames. Molt bé, anem a buscar una última, una torsió avui, col·locant les cames al costat esquerre, prou juntes que puguin en aquesta direcció. Envio els braços al costat esquerre, palmell amb palmell. Inhala aquí i a l'exhalar m'emporto la mà dreta lliscant per al braç, per al pit, cap a l'altre costat m'emporto la mirada. Inhalo, tanco i exhalo. Inhalo, tanco, exhalo. Teu ritme. Inhala, torna. Relaxa els braços, te'n vas cap a l'altre costat. Extenc, inhalo. Exhalo, llisco el braç esquerre, m'emporto la mirada. Torno. 2. Torno, relaxo i vaig a asseure'm, mirada endavant. Peus ben plantats, si no arribo al terra em poso alguna cosa, un totxo si en tinc, un coixí, esquena ben recolzada, que pugui deixar en espatlles. Tanco els ulls i sento si aquesta és la postura ideal per mi per relaxar-me avui, si em anirà millor estirar-me o potser estirar-me amb els peus a sobre de la cadira. Moltes opcions. El més important per aquesta postura és que puguis deixar-te anar. Un cop estiguis a la postura, sent el cos. Com estàs físicament? Com acabes la classe? Potser alguna sensació que és molt evident, algo que destaca perquè ha canviat molt de quan has començat a ara. Observa com està el cor, si has pogut desconnectar d'allò que pesava, com està la ment. I jo et deixo aquí, sentint. Recorda a la classe que la relaxació és per tu. Fes-la durar el que sentis, el que et demani el cos. I quan acabis,
no t'oblidis d'agrair.